I ara és moment d'analitzar l'actualitat política de la ciutat i ho fem amb Pere Soler, portaveu del Partit Socialista i també tinent d'alcaldia a l'Ajuntament. Pere, benvingut. Moltes gràcies per convidar-nos. Ja has anunciat que t'has presentat com a candidat per ser alcaldable a les eleccions municipals, que són just d'aquí un any. Tens ganes, Pere, de tornar a sí. viure unes eleccions? Sí. Home, si no, no ho hagués fet, no? Ja. Ara jo el que he fet és una cosa prèvia, abans de ser formalment candidat al Partit dels Socialistes, que és presentar la meva motivació davant de l'executiva local, dir quina és la meva intencionalitat. I quan el partit obri el procediment d'elecció de candidats, doncs fer tot el procediment, diguéssim, burocràtic per presentar-me. Això no treu que si hi ha algun altre company o companya doncs, que tingui ganes, que es vegi amb força i que tingui suport, nosaltres som una força democràtica i per tant tenim establert uns mecanismes en aquest sentit perquè es pugui presentar qualsevol company o companya que ho consideri i que per tant doncs, es faria tot un procediment, com coneixeu, un procediment o bé per assemblea o bé per primàries, bueno, però ho tenim bastant regulat això. I hi ha la possibilitat que es presenti una altra persona o no? La possibilitat sempre hi és. Jo crec que... O tens constància? No en tenim constància. Jo crec que en aquest moment ens presentem, el Pere es presenta juntament amb un equip que té el valor d'haver assolit uns molt bons resultats, d'haver estat durant tot un mandat governant, d'haver aconseguit coses per la ciutat. Crec que és una carta de presentació prou amb una motxilla prou important com perquè es pugui tenir i es pugui valorar favorablement. No? En aquest equip de Pere Soler es mantindran noms d'alguns regidors que actualment estan? Bueno, anem a ser curosos perquè d'entrada el que es fa és l'elecció a qui ha d'encapçalar aquesta candidatura i a partir d'aquí doncs, es fa tot un procediment de parlar amb persones i de veure quin serà, diguéssim, les persones que m'acompanyaran en aquesta candidatura si acabo sent jo al final el candidat. Això és una cosa. I l'altra cosa és l'equip de treball que fa anys que estem treballant, l'equip que tinc companys de l'executiva, companys i companyes de l'executiva, i per tant són les persones que aquests darrers temps doncs, han estat al costat empenyent perquè això tireix endavant. Com encareu aquests comicis? Tu ho has dit, vau treure un bon resultat, actualment ja teniu quatre regidors o quatre persones que formeu part del govern. Com encareu les eleccions del 23? Home, nosaltres encarem amb un objectiu que és arribar a l'alcaldia. Nosaltres creiem que amb la força que tenim, amb l'expertesa que tenim, amb la sinergia de la política actual que hi ha, el treball que hem realitzat, jo crec que aspirem a l'alcaldia i per tant aspirem al màxim. No sé si després em preguntaràs per coalicions, tripartits, bipartits, jo sempre dic el mateix. La fórmula que hem fet fins ara ens ha funcionat, podria repetir-se, però nosaltres aspirem a l'alcaldia de la ciutat i que per tant esperarem a veure els resultats per parlar de qualsevol altra sinergia. En cas de no aconseguir aquesta majoria absoluta per governar, seria possible repetir un tripartit? Jo no estic parlant d'una majoria absoluta, que aquesta sí que l'albiro molt llunyana, trepitjo de peus a terra. Jo parlo d'una victòria del Partit dels Socialistes aquí a Sant Cugat, o si més no, amb una igualtat de forces prou important, que és el que s'intueix que hi ha en aquests moments. Per tant, esperem els resultats i després parlarem. Però un tripartit es podria repetir? Esperem els resultats. La fórmula actual? Bueno, esperem els resultats i veurem, no? S'ha de veure també després la força que tindrà cadascú, els partits, els propis partits, si avalaran o no avalaran aquesta coalició, si entren nous partits en aquesta equació, si se'n descavalla algun. És a dir, jo prefereixo no parlar d'això fins que no tinguem els resultats, allò al sac i ben lligat, no? Pere, està afectant tot el que està passant a la política nacional amb aquests casos d'espionatge a la relació que teniu el Partit Socialista amb els altres socis de govern? Mira, està demostrat que en una ciutat de més de 50.000 habitants tot el que és política nacional o política d'estat afecta en uns resultats electorals. Les sinergies que té l'electorat viu molt del dia a dia, sobretot del que s'amplifica en els mitjans de comunicació, en premsa, no? En ràdio, televisió, en premsa escrita,
I per tant, clar que afecta, afecta per positiu i afecta per negatiu. I us està afectant ara les relacions entre els socis de govern? No, no. Una cosa és l'afectació sobre, perdó, que potser no m'he explicat bé, una cosa és l'afectació sobre el votant i una altra cosa és l'afectació que pugui tenir sobre les relacions amb la coalició de govern, amb l'equip de govern, i puc dir que no, zero. O sigui, jo crec que si una de les solideses que té força aquest pacte de govern és que des del minut zero ens vam blindar contra les intrusions de la política a nivell d'Estat o a nivell de Catalunya, és a dir, que treballàvem pel poble. Per tant, tot això que m'estàs comentant ara, tot el tema de l'espionatge, ens afecta? No. Comentem, és evident que comentem i cadascú té la seva opinió i després si hi ha proposicions en el ple o els partits polítics decideixen fer una cosa o una altra, són legítims de fer-ho o som legítims de fer-ho des de la nostra vessant de partit o des de la nostra visió de país o de la visió de l'Estat. Però això, amb el que és el dia a dia i el treball de l'equip de govern, afecta zero. En aquest cas d'espionatge s'ha alçat la veu, hi ha diferents persones que han alçat la veu també perquè els governs formats per partits socialistes, és a dir, altres partits de caire independentista que estiguin formats, que formin govern amb partit socialista, trenquin aquests pactes. Val. Portem 3 anys de mandat i qualsevol motivació de ruptura l'aprofiten per intentar posar-ho sobre la taula i dir que som dolents, que portem banyes i cua i aquestes coses, però bueno, jo crec que és com si sentíssim ploure. Anem a canviar de tema, anem a parlar en aquest cas de tema de salut. Des del Partit Socialista del Vallès heu demanat que, sisplau, que es torni a posar sobre la taula aquest hospital de referència, un hospital de referència que hauria de donar cobertura a la gent de Sant Cugat, també de Rubí i Castellbisbal, i que actualment el conseller de Salut ha dit que no era una prioritat i no estava sobre la taula, però des del Partit Socialista insistiu, és necessari? Clar que és necessari. I no és el Vallès. Al Vallès hi ha 2 hospitals que s'haurien d'haver iniciat ja, com un és el Vicenç Ferrer, ubicat a Rubí, per donar cobertura a les poblacions de Castellbisbal, Rubí i Sant Cugat, i l'altre és l'Hospital Ernest Lluch, que hauria d'anar ubicat a Cerdanyola, que donés cobertura a Ripollet, Cerdanyola, Barberà i Badia. D'acord? Per tant, és una mancança del Vallès Occidental. Ara bé, si ens centrem en el que seria la demarcació de la nostra població, de Rubí, Castellbisbal i Sant Cugat, no hi ha en tot l'Estat un territori de 200.000 persones que no tingui una cobertura hospitalària de proximitat. No estem dient d'ingressos de llarga durada, no estem dient de determinades especialitats que requereixen una hospitalització de llarga estança, sinó són intervencions ràpides, especialitats, etcètera, etcètera, diagnòstics, coses d'aquestes. No el tenim. Som l'única demarcació territorial, aquests 3 municipis, més gran que no existeix aquesta referència hospitalària. Clar que fa falta. D'aquesta manera tenim saturada el que seria l'Hospital de Terrassa i la Mútua de Terrassa, i que a més no donen cobertura. A dia d'avui ens hem hagut d'inventar un tema amb el bitllet de transport perquè la nostra gent de Sant Cugat ha d'anar a la Mútua de Terrassa a fer determinades especialitats. No? Els pensionistes, en aquest cas els pensionistes. Però jo mateix he hagut d'anar a fer una ressonància magnètica i he hagut de desplaçar-me a Terrassa en tren, a una doble zona, és a dir, és un greuge que està patint la població. No només de Sant Cugat, sinó de Rubí i de Castellbisbal. Especialitats, però no només parlem de l'hospital de referència, per cert, inaugurat 2 vegades o posat la pedra 2 vegades, aparcat pel govern dels governs de Convergència i després els governs de coalició independentista i, per tant, que no hi posen. Però si això diguéssim, és que el discurs ens diuen és que reforcem l'atenció primària. No sabia reforçar l'atenció primària. Parles amb Mútua de Terrassa i dius és que nosaltres no tenim més diners per posar més recursos per l'atenció primària. Tenim especialitats, cardiologia, podologia, que ens n'hem d'anar a un altre municipi. No tenim especialitats en el nostre municipi, una població de 95.000, més de 95.000 habitants. I que per tant nosaltres, si ja demanàvem fa 4 anys i ens hem, diguéssim, descabellat de la idea que era necessari un quart cap, perquè no és necessari, segons les ràtios de població, cada 30.000 habitants hi ha d'haver un cap, tenim 3 caps, 96,
95.000 habitants, compleixen la ràtio, sí que nosaltres ja fa temps, com a Partit Socialista, que estem demanant un ambulatori al barri del Monestir Sant Francesc. Es va parlar, és un tema que va sortir en un plenari, es va aprovar una moció per fer un consultori sociosanitari precisament en el barri. En el barri de Sant Francesc Monestir, que seria un dels barris que, diguéssim, estadísticament està demostrat que la gent és més gran, però és que a la vegada es mou més i que, per tant, un ambulatori, en aquest sentit, que tingués un metge de capçalera i tingués infermeria, faria que la gent no s'hagués de desplaçar i que pogués estar en el seu barri, doncs, amb el tema de receptes, amb el tema de... Aquest tema està aturat actualment, Pere, perquè es va aprovant en plenari, sí, però no s'ha sabut més. Però la conselleria no ho té en el seu radar, no té recursos, i diu que potenciarà l'atenció primària i no potencia l'atenció primària. Els CAPs estan tensionats, no hi ha metges, no hi ha infermeres, no hi ha especialitats, no hi ha hagut un increment d'especialitats perquè els usuaris de Sant Cugat puguem ser-hi. Per tant, jo crec que hem de fer un esforç. Hem de fer un esforç, i ara que la pandèmia ha revertit, jo parlava amb professionals de l'atenció primària, ens deien, no, és que ara ja, diguéssim, la pandèmia, el Covid, el tractament del Covid ja és una qüestió secundària, i ja estem recuperant, diguéssim, el que seria la normalitat del dia a dia. Bueno, ahir sortia una notícia, no? El banc de sang, no? Que està sota mínims perquè estan recuperant totes les intervencions que s'havien quedat posposades. Tot i així, els consultoris de la Floresta i les Planes segueixen sense haver recuperat el 100% del seu horari, no tenen metge cada dia, bueno, cosa que abans sí que ho tenien. Sí, el Partit dels Socialistes ha evolucionat bastant en aquest sentit aquí a Sant Cugat respecte a la demanda dels serveis sanitaris, i no perquè estiguem a govern, sinó perquè entenem les prioritats. Nosaltres creiem que és una prioritat que els ambulatoris de la Floresta i de les Planes tinguin una continuïtat i tinguin que cada dia hi hagin, cada dia, o abans no hi havia cada dia, hi havia cada dos dies, un metge, una infermeria, perquè els veïns de la Floresta i de les Planes doncs no s'haguessin de desplaçar. Això és el mateix que volem pel barri de Sant Francesc Monestir. Aleshores, nosaltres el discurs que feien també respecte, suposo que sortirà el tancament dels CAPs a l'estiu. Ara t'ho anava a preguntar, eh? Nosaltres, està demostrat, i amb xifres, a vegades et fan callar, no? En els anys que porten el tancament dels CAPs de l'estiu, amb un CAP, amb el CAP de la mina de Sant Cugat, el que quedava obert, no s'arribava a les xifres de la normalitat tenint els tres CAPs oberts durant l'any. Per tant, s'han d'optimitzar recursos també. Tot i així, el Parlament sí que ha instat el Departament de Salut i Mutu a Terrassa a mantenir tots els CAPs de Sant Cugat oberts tot l'any, inclòs l'agost. Bueno, suposo que hauran fet els seus estudis i hauran fet un repartiment, però jo també entenc que hi ha d'haver una optimització dels recursos. Els recursos públics no són inacabables i, per tant, s'han d'esmerçar i hem de tenir aquests serveis de proximitat al màxim que es pugui, però tenir un CAP obert durant tot el dia perquè hi hagin 4 o 5 visites, això és inassumible per qualsevol administració. Per tant, jo amb la cautela, jo crec que amb les xifres a la mà es poden demostrar moltes qüestions. I amb això no estic dient que el PSC és favorable que tanguin els CAPs. A més, si el Parlament de Catalunya, si hi ha una comissió que hi treballa i que, a més, el departament doncs s'hi posa, cap problema. Però sobretot, i ara que estem en gestió pública, hem d'esmerçar els recursos públics que tenim, que no són inacabables. I a més, a mi el que més greu em sap és que vingui d'una formació política que està contínuament demanant que baixin els impostos. Volen més seguretat, volen tenir tots els sistemes sanitaris oberts durant les 24 hores del dia, durant tots els dies de la setmana, amb quins recursos? Baixant impostos. Per tant, sabem el populisme a què condueix. Pere, m'agradaria comentar amb tu una notícia que ha publicat la setmana passada el Cugatenc, que diu que l'Ajuntament ha pagat 18,6 milions d'euros fora de contracte des del principi del mandat. Expliquem bé el que significa fora de contracte. Fora de contracte vol dir un servei que es presta, que és d'obligat compliment, però que no hi ha un contracte actualitzat. D'acord?
hi ha hagut una licitació o hi ha hagut un fet contractual amb què es marca un període. Passat aquest període, no ha tingut continuïtat perquè a nivells de lo que seria la gestió administrativa no s'ha pogut acomplir. O hi ha hagut una licitació, un plec de condicions, i que això et fa que, diguéssim, que tu hagis de seguir prestant aquest contracte, que l'empresa concessionària o el proveïdor ha de seguir prestant aquest servei o aquesta, o aquest bé, i per tant, tu li has de pagar. Perquè tens l'obligació de fer-ho. Perquè si no, pot acudir als tribunals i els tribunals li diran que paguis, i a més, amb recurs, amb sortirà, amb interessos. D'acord? Aleshores, el que no podem fer és deixar de pagar els nostres proveïdors i els nostres serveis que fem. I amb això estem parlant del servei d'atenció domiciliària, estem parlant del tema del transport públic, estem parlant del subministrament d'aigua, estem parlant de la neteja d'edificis, de neteja viària, és a dir, hi ha un seguit de contractes que hem de seguir prestant. Aleshores, el discurs de dir fora de contracte esteu faltant a la llei, no, estem faltant a la llei perquè no tenim aquest contracte regularitzat, però és transparent. De fet, el primer que vam fer com a govern del canvi va ser posar-ho sobre la taula i ensenyar-los a tota la ciutadania tota la contractació que estàvem de manera irregular. I nosaltres mateixos, i amb connivència amb la intervenció general, vam dir, a partir d'ara passaran pel ple perquè tothom sigui conscient de tots aquells contractes que no haurien d'estar caducats i que, per tant, haurien d'estar regularitzats, i que ho estem fent. A més, estem... Pere, potser la gran pregunta que es fa a tothom és per què aquests contractes caducats no estan ara mateix regulats? Per què, vull dir, i per què s'han de pagar aquestes factures fora de contracte? Bueno, s'han de pagar les factures fora de contracte perquè no tenen contracte. Clar, i per què no hi ha el contracte fet? No hi ha contracte? Doncs perquè ens vam trobar l'Ajuntament com ens el vam trobar. Un Ajuntament sense recursos humans, sense recursos en general, per poder treballar un plec de condicions. Perquè resulta que tu, quan se't caduca, ara estem amb el nou contracte de neteja viària i recollida de residus. Que serà un dels més grans, no? El més gran que té l'Ajuntament. Bueno, resulta que és un contracte que està caducat i ara està amb el que s'anomena pròrroga forçosa. Després de la pròrroga, que això no vol dir que estigui fora de contracte, pròrroga forçosa. Un cop s'acaba la pròrroga forçosa, si tu no has pogut treure la licitació, si tu no has pogut licitar, aquest contracte passarà a extint i, per tant, passarà amb el que s'anomena una continuïtat de servei. Continuïtat de servei obligatòria per part del prestador del servei. I aquí és on hi ha el reconeixement de factura, fins que tu no regularitzes el contracte. Ara mateix estem en el tema del SAT, el Servei d'Atenció Domiciliària. L'hem tingut molt temps fora de contracte, reconeixent factures. I aquest reconeixement que fa, és a dir, el govern diu, totes aquestes factures les hem de pagar perquè ens han prestat el servei i estem treballant en la seva regularització. Bé, doncs properament tots aquests contractes s'han anat fet. Però per poder fer això hem hagut de dotar de recursos a l'àrea de contractació per poder fer tota la contractació pública que tenim pendent. En aquests moments, més de 300 contractes, des que vam agafar el govern fins ara, més de 300 contractes hem gestionat. I ara ens en queden 180, una cosa així, 180 contractes per poder donar, diguéssim... És un tema de manca de recursos humans, eh? Per una banda, sí, sí. I l'altra cosa és, bueno, la sospita és que darrere d'aquesta no licitació hi ha una no actualització de preus i del global, a veure si em sé explicar, no? Contracte de residus i neteja viària. Aquest contracte estava previst per una ciutat de 80.000 habitants i d'extensió de quilòmetres. La ciutat ha crescut, tenim 15.000 habitants nous i tenim més quilòmetres de carrers. Per tant, la dimensió del contracte, si estem parlant que era un contracte d'entre 4 i 5 milions, entre 4, 5, 6 milions d'euros, ara ens passarà un contracte de 8, 9, 10 milions d'euros. Si tu no licites,
no has de fer aquesta actualització i per tant no tens un sobrecost sobre el pressupost. I això és una de les coses que ens fa sospitar que jugava l'anterior govern. Pel fet de no haver d'actualitzar els contractes i no augmentar les despeses que tindries que fer per actualitzar aquest contracte. Clar, què passava? Pues que les factures extrajudicials no passaven pel plenari. Es diuen factures extrajudicials les que estan fora de contracte. No passaven pel plenari, es quedaven en l'àmbit de la Junta de Govern i que només ho veiem els partits i quan fèiem alguna pregunta, alguna cosa. Ara què fem? Anem amb tota la transparència i som conscients, però som conscients i que cada dia, a més, estem traient contractacions. Avui mateix, després d'aquesta entrevista, aniré a la mesa de contractació a intentar obrir els plecs de condicions de quatre contractes diferents. Bueno, doncs anem avançant. Pere, també s'ha parlat, ho ha publicat també el Cugateng en primícia, tots aquests autobusos urbans que no compleixen la zona de baixes emissions i per tant l'Ajuntament ha hagut de demanar una nova moratòria. Tot això, ja que parlàvem de contractes, tot això ve precisament per un tema contractual també amb l'empresa concessionària dels autobusos i l'admissió competencial per part de l'àrea metropolitana. No vull avançar-me, però està en molt bon camí el conveni entre l'àrea metropolitana i l'Ajuntament de Sant Cugat per tal que l'àrea metropolitana absorbeixi la gestió directa del transport. Serà abans de l'octubre? Serà abans de l'octubre? Serà. Nosaltres necessitem poder tenir lligat això per poder fer la renovació de flota dels autobusos. Que ha de ser abans de l'octubre. Vale? Entre que l'àrea metropolitana agafi la competència, millor dit, entre que signem el conveni i l'àrea metropolitana acabi agafant tota la gestió del transport, passaran anys. No és d'un dia per l'altre. No veurem canvis d'un dia per l'altre. No veurem canvis d'un dia per l'altre. Però nosaltres hem de garantir que els autobusos que circulin, no els autobusos, tots els cotxes de servei públic que tenim en el carrer, compleixin amb la normativa que nosaltres mateixos ens hem imposat. Jo parlava l'altre dia, precisament, per tot el tema de la moratòria, amb el director de mobilitat de l'àrea metropolitana de transport. I em deia, Pere, no tinguis cap problema, perquè moratòries n'estem donant a tots els municipis perquè ens trobem amb la mateixa problemàtica. Què ha passat ara? Doncs que ja hem implantat la zona de baixes emissions, hi ha municipis que s'estan mirant a veure si ho fan o no ho fan, independentment del que digui el Tribunal Superior de Justícia respecte a la zona de baixes emissions. Que de moment es manté, De moment es manté, però aquí hi ha una demanda. Hi ha una demanda de vehicle sostenible. I les empreses proveïdores no donen a l'abast dels vehicles sostenibles, no només d'autobusos, sinó de vehicles de servei de la brigada municipal, de la policia, dels agents de civisme. Estem tenint problemes amb els proveïdors. I a més, tots sabeu que donat a la pandèmia hem tingut un problema també amb els microxips en el món de l'automòbil. Per tant, és tot una cadena. Per tant, hem d'entendre que aquesta moratòria forma part de la normalitat en el que serà el traspàs de la gestió a l'àrea metropolitana. L'important és que estiguem a temps a poder adquirir autobusos, encara que siguin de segona mà, que siguin sostenibles i que compleixin amb la normativa que nosaltres ens hem imposat. Doncs Pere Soler, portaveu del Partit Socialista aquí a Sant Cugat i també tinent d'alcaldia, primer tinent d'alcaldia a l'Ajuntament de Sant Cugat, se'ns ha acabat el temps d'aquesta entrevista. Ja? Ja ha passat molt ràpid i molts temes que no hem pogut tractar. Vale. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres i a tot l'equip de Televisió de Sant Cugat. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.